Abans d'entrar en el que fa referència al motiu pel qual ha estat convocat exclusivament aquest Consell Nacional, que no és altre que el d'analitzar les converses i negociacions que hi ha hagut amb Esquerra Republicana, voldria fer breument un esment amb un fet que ahir consolidar el govern de l'Estat en el Consell de Ministres, no? I és que, com sabeu, ha acordat interposar davant del Tribunal Constitucional un recurs davant del cèntim sanitari i també de les taxes judicials. Jo voldria deixar clar, en primer lloc, que hem intentat, i el dia hem intentat en plural, s'inclou a la vicepresidenta del govern, s'inclou al conseller de Finances i a mi mateix, en tant i en quant president de la Comissió Bilateral de l'Estat Generalitat, sense èxit evitar aquesta interposició del recurs d'inconstitucionalitat, i un cop explicitat això, dir no només que lamento, sinó que realment és sorprenent, inqualificable aquesta actitud, i explicaré el per què. És a dir, no té sentit que tantes vegades ens hàgim sentit que els responsables de les comunitats autònomes, entre cometes, no volíem assumir responsabilitats i tantes vegades ens hem sentit que havíem d'anar cap a la corresponsabilitat fiscal, de tal manera que si una comunitat volia més ingressos fos ella la que assumís el cost polític, perquè era molt fàcil dir l'Estat puja impostos, les comunitats no els pugen i, per tant, les comunitats es beneficien de la pujada dels impostos, i ara resulta que quan nosaltres assumim el cost polític d'una mesura que significa un sacrifici per a la societat i que significa un increment d'ingressos, doncs l'Estat, reitero, contradint els principis de corresponsabilitat fiscal i contradint el discurs polític que sempre havia fet respecte a aquesta qüestió, presenti un recurs d'inconstitucionalitat. A aquesta reflexió cal fins i tot afegir-ne una altra, i és que, a més, es dona la circumstància de que la Unió Europea i l'Estat ens exigeix rebaixar el dèficit, i en canvi l'Estat ens nega els instruments per rebaixar el dèficit de la Generalitat, tenint en compte més que el dèficit que la Unió Europea exigeix a l'Estat, quan l'ha flexibilitzat, l'Estat no l'ha flexibilitat equitativament de cara a les comunitats autònomes. Per tant, crec que hi ha dues contradiccions. Primera, contra el discurs tradicional de la corresponsabilitat fiscal, el de que les comunitats mai volem assumir costos polítics, nosaltres ho fem, i en canvi l'Estat no ens permet. I segona, l'Estat ens obliga, més fins i tot del que Brussel·les obliga, a reduir el dèficit, i des d'aquesta perspectiva tampoc ens permet tenir instruments per poder reduir el dèficit que se'ns exigeix. Entrant ja al punt clau de l'ordre del dia del Consell Nacional d'avui. Jo no seré llarg, s'han fet unes exposicions dels continguts, s'ampliaran, en parlarem segur amb el debat corresponent, però jo sí voldria en primer lloc, ho feia la carta web, ho faig ara davant del Consell Nacional, agrair a les persones que en nom tant d'Unió Democràtica com tant en nom de Convergència com tant en nom d'Esquerra Republicana aquests dies han treballat molt, moltes hores, intensament, discretament, discretament, malgrat que s'han fet filtracions als diaris discretament per part d'ells. Per tant, primer, reconeixement i agraïment de la feina feta per aquestes persones, reitero, dels tres partits. Recordareu, malgrat les versions que es van donar després, a les que ja abans s'ha fet referència al president del Consell Nacional, lamentant la manipulació del contingut del Consell Nacional i de les intervencions d'algunes persones, cito en particular perquè ho ha fet possible, ho ha fet públicament, i ara que hi ha mitjans de comunicació, ho reitero, la injusta referència amb en Joan Rigol, i no cal dir la manipulació que es va fer respecte a la meva intervenció. Bé, Unió deia, recordeu, en el darrer Consell Nacional, que per nosaltres l'ideal hagués estat un pacte amb Esquerra i amb el PSC, però constatàvem que no era possible un pacte amb el PSC i apuntava les diverses raons. I el Consell Nacional, amb alguna intervenció crítica, però no negant, va apostar per pactar amb Esquerra. Per tant, Unió des del primer moment ha estat favorable al pacte amb Esquerra Republicana. Aquest era el nostre interès, ha estat el nostre interès en el passat, ha estat el nostre interès al llarg de la negociació i aquest és el nostre interès en el present. Dic això perquè ja hi tornem a ser-hi. No és cert, com avui diuen els mitjans de comunicació o alguns que diu Esquerra Republicana, que en Duran boicotegi el pacte amb Esquerra Republicana. Això és purament mentida, fals. No és veritat que sigui o tinguem nosaltres, i jo en particular, la responsabilitat de que això no hagi acabat prou bé.
Yo tengo una gran suerte, me permetreu la broma, que cuando van matar el Kennedy tenía 11 años y estaba a la aula de l'institut, si no también me farían responsable. Tengo esta suerte, pero no, yo no soy el responsable de que no haya avui un acord amb Esquerra Republicana. Y Esquerra Republicana que no furgui amb les diferències entre Mas i jo, entre Convergència i Unió, en aquesta matèria, que no hi són. Por tanto, si hay otros motivos, que los expliquen, pero en qualsevol dels casos no es ni en Durán ni Unió la responsable de que avui no haya un pacto amb Esquerra Republicana, porque en Durán y Unió y la gente que ha trabajado exactamente en la mateixa línea que ha pogut treballar los compañeros de Convergència Democrática. Com no es cert que, com diuen també, escolta, Mas està encotillat per en Durán. No, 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 ja m'agradaria que tinguessin força suficient per encotillar el partit gran de la coalició, etc, etc. O aquell altre també titular que he vist en un diari, Mas té un problema, que és en Durán, i en Junqueras un altre, que són els seus electors. No sé si en Junqueras té aquest problema. El que us asseguro és que en Mas no té el problema que diu també aquest titular. Com no és cert que en la reunió d'ahir hi hagués cap mena de crispació entre en Mas i jo, ni una, absoluta cordialitat, com ha estat el signe des de que el Mas és president i des de molt abans, fins i tot, de ser president. Per tant, nosaltres volem l'acord amb Esquerra Republicana. I en aquest sentit, reitero que no es furguin amb diferències entre en Mas i jo, o Convergència i Unió, en cap matèria del contingut del pacte amb Esquerra Republicana. I particularment en allò que fa referència a la consulta. Agraïm d'entrada a Esquerra que garanteixi la investidura del president Mas. I, d'altra banda, permeteu-me que digui, perquè jo també volia que constés el document, i s'ha fet per una via a part, celebrem que la Núria Gispert sigui el dilluns, si Déu vol, elegida com a presidenta del Parlament de Catalunya. Dit això, i agraïda l'actitud d'Esquerra Republicana respecte a la investidura, què és el que vol? Unió vol estabilitat. Vol estabilitat al llarg de la propera legislatura. Les circumstàncies econòmiques i socials requereixen estabilitat. I Unió al mateix temps vol, perquè té el compromís assumit públicament, tant en el Parlament de Catalunya, votant la resolució del 27 de setembre, si no recordo malament, en el debat de política general, com públicament en el context de la campanya electoral, Unió vol que es faci una consulta al llarg d'aquesta propera legislatura. Ens interessa, i molt a nosaltres, a Unió, el debat de la consulta i la seva data, però ens interessa moltíssim, tant o més, el debat sobre com sortir de la crisi econòmica en allò que estigui a les nostres mans i més enllà d'ajudar a sortir també de la pobresa a moltes persones que estan en aquests moments en aquesta situació. Per tant, a Unió li interessa l'estabilitat pressupostària, a Unió li interessa un govern fort que pugui afrontar els reptes econòmics i socials de la crisi. Només si existeix aquest govern, només si existeix aquest govern fort, podem fer també la consulta. Consulta, la que reitero, nosaltres, com ara explicaré, a l'igual que Convergència, hi estem compromesos i la desitgem. Per tant, qualsevol pacte, a partir d'aquesta primera reflexió, per Unió Democràtica, ha d'assumir les decisions econòmiques i socials, que feia referència a l'Espadaler, i que el nou govern haurà de prendre, i ha d'assumir també la consulta. I sobre la consulta hi ha Serrells, després parlaré de Serrells en altre capítol, però la consulta no ens hem arribat a posar d'acord, no hi ha encara un acord. És cert que Esquerra vol que la consulta es celebri l'any 2014, ho han dit ells públicament i per tant no és cap, diguem-ne, traïció al contingut de les converses amb Esquerra, ells ho han dit públicament, per tant és cert. I també ho és que Convergència i Unió, el president Mas i jo mateix, desitgem que aquesta consulta es faci, però creiem que no és necessari determinar ara la data de la consulta, i aquest és el problema. El que no estigui determinat al document no vol dir que quedi clar que nosaltres rebutgem que es pugui fer el 2014. Li hem dit clarament a Esquerra, no volem una data a la consulta. Que es pot fer el 2014, que tu la vols el 2014? Potser sí, potser no.
No rebutgem aquesta possibilitat, però creiem que en el document no hi ha de ser-hi. No sabem quan ho podrem fer-ho. Per tant, no acceptem la data ni la neguem, però creiem que no s'ha de fixar en el document. Jo em pregunto, i us emplaço amb una reflexió pública, per què el 27 de setembre el Parlament de Catalunya, inclòs Esquerra Republicana, amb Convergència i Unió, ens posàvem d'acord amb que la consulta havia de ser prioritàriament la propera legislatura, prioritàriament, després per iniciativa de Convergència i Unió, concretem que serà aquesta legislatura, som nosaltres, Convergència i Unió, que en solitari donem aquest pas d'aquell prioritàriament a dir que la consulta es farà durant aquesta legislatura, perquè què ha canviat d'aquell 27 de setembre en què Esquerra Republicana estava d'acord i acceptava només la paraula prioritàriament durant aquesta legislatura, ara que exigeix una data concreta quan Convergència i Unió, primera, ofereix que es farà aquesta legislatura i segona, no nega, però no afirma i creu que no ha de ser en el paper la data concreta de celebració de les mateixes. Per tant, a mi, de respecte a aquesta qüestió, deixo clar quina és la nostra posició. Ara, a Unió, i a mi ens preocupa tant o més, la resta de mesures que incideixen en l'acord. La cultura del govern d'Esquerra Republicana i la nostra no és la mateixa. Això no és en detriment, ni en favor, ni d'una ni d'una altra opció. És simplement una constatació. I això es posa de relleu a les negociacions. I l'actitud d'un partit o dels altres davant dels ajustos de dèficit públic no és la mateixa. Nosaltres mai hem anat amb una manifestació encapçalant contra cap govern des d'aquest punt de vista per mesures socials o econòmiques que hagi pres. Esquerra ho ha fet. Per tant, partim d'una cultura diferent. Però malgrat aquesta cultura diferent, creiem que és possible l'acord. Ara necessitem que Esquerra es comprometi a assumir aquelles polítiques econòmiques, socials i pressupostàries que siguin precises, que siguin necessàries, que hagi de portar a terme el govern de Catalunya, el govern de la Generalitat, el president Mas i el govern de futur, per tal de què? Per tal de complir amb els deures. Uns deures que tenim obligats a fer o que estem obligats a fer com a conseqüència del que marca la Unió Europea, del que assumeix l'Estat i, com he dit abans, a més, no es repeteix equitativament entre les diverses comunitats autònomes. Necessitem, per tant, reitero, que Esquerra es comprometi a assumir les polítiques econòmiques, socials i pressupostàries que precisem. I que la reducció del dèficit es faci amb les menys conseqüències socials possibles. Unió n'és absolutament partidari, que la conseqüència que ens porta el fet de que ens veiem obligat a reduir el dèficit tingui el menor cost social possible. En parlàvem al darrer Consell Nacional, com que no és reglamentari, ni correcte, ni ètic, revelar contingut de les intervencions, però recordeu que hi va haver diverses que van fer referència a com el govern de la Generalitat havia d'assumir clarament aquests compromisos socials. I sobretot, vull deixar clar molt una altra qüestió. No volem des d'Unió Democràtica que aquesta reducció del dèficit, a banda de que tingui les menys conseqüències socials possibles, afecti sobretot a les classes mitjanes, perquè certes mesures impositives ens preocupen que puguin tenir un impacte i una incidència negativa en aquest sentit. Unió defensa la necessitat d'unes classes mitjanes. Creiem que Catalunya necessita una classe mitjana forta, i en els darrers temps hi ha, per mesures del govern de l'Estat o del govern tripartit en el nostre país i de les conseqüències que això ha comportat, és obvi que s'han afeblit i moltíssim. Per tant, nosaltres també desitgem que aquella part de l'acord que faci referència a mesures econòmiques, socials o pressupostàries no tingui una càrrega que faci com a conseqüència que afeblegi encara més les classes mitjanes del nostre país. Com també hem demanat que hi hagi en aquest contingut del document o documents temporals una explícita referència, i d'altra banda hi anuncio que el Comitè de Govern en el futur farà una proposta concreta, però hem demanat ja que en aquests papers, en aquests documents, hi hagi també una clara sensibilitat del pacte per tal d'afrontar el repte de la pobresa. He de dir, també en compte d'alguna versió,
que no nos preocupa que haya un impuesto a las grandes fortunas. Nosotros lo tenemos aprobado en el nuestro darrer congrés. No nos preocupa que haya un impuesto a las grandes fortunas. Ey, entre paréntesis, sabent la efectividad que eso puede tener, sabent el que está pasando a Francia, que mucha gente es nacionalista belga, porque hoy en día la circulación de personas en un contexto en el que hores d'ara y així va Europa, no hay una armonización fiscal, doncs porta que si un país posa un impuesto y al costat no el té, o una comunidad autónoma grava amb un impuesto que la comunidad autónoma veïna no el té, doncs pugui haver-hi un movimiento de personas en aquest sentit y también de capitales. El capital no té pàtria y, per tant, desde aquest punto de vista, doncs té la facilidad de moure's. Pero nosotros no estem en contra de l'impost a les grans fortunes. Ha de quedar molt clar. Creiem que s'ha d'exigir un major esforç als que tenen molt, als que tenen més. No parlo de las clases mitjanes, aquestes son las que están patint y soportant l'esforç fiscal en los darrers temps de la crisis. No parlo de las clases mitjanes, no parlo d'autònoms, no parlo de profesionales liberales, no parlo de petits y mitjans empresarios, parlo de un otro tipo de personas que tienen molt més y que también haurien de hacer esta aportación, aquest sacrificio para sortir de la crisis. Hi ha también otras cuestiones que, sense discrepar del fons, en el contexto de las conversas que hem tingut amb Convergència i Unió i Esquerra Republicana, creiem que poden ser redactades d'una altra manera, en parlarem després en el debat, però no estem, reitero, discutint el fons de la qüestió. Creiem, i hem aportat a darrera hora, doncs que caldria, per exemple, una qüestió que estava inicialment oblidada, i és un compromiso específico de un plan de soporte a la familia, porque aquest, el nostre, es un partido que ha tingut siempre la familia como célula básica de la sociedad y la quedarem completamente necesaria y la voldríem molt más fuerte del que es actualmente. Por tanto, todos estos continguts son millorables, pero no hay en el fons, desde esta perspectiva, cap posibilidad de que, parlant, continuant dialogant, no puguem arribar-nos a posar d'acord. Por tanto, para afrontar en definitiva, la recta final, s'ha de deixar clar que hi ha uns serrells pendents de la negociació, tant en la concreció o no de la data de la consulta del referèndum, reiterant que Convergència i Unió, en Mas i en Durant, volem que es faci aquesta consulta, creiem que no és oportú que hi hagi la data en el document, a qual cosa no vol dir que neguem la possibilitat de que pugui ser en qualsevol data, y también, porque es tan o más importante, hi ha serrells encara en aspectos presupuestarios y económicos. Porque, torno a reiterar el que he dicho antes, no estaríamos de acuerdo en allò que pogués, sobretot, castigar a las clases mitjanes del nuestro país. El president Mas y el president d'Esquerra s'han compromès a continuar dialogant. Hem d'intentar arribar a un acord, tot i que es posible que la legislatura l'encetem sense aquest acord i que d'entrada, per tant, no hi hagi, diguem-ne, garantida l'estabilitat en els termes que nosaltres desitjaríem. Si realment això succeeix, si realment no només la comencem, sinó que continuem la legislatura sense una estabilitat que teòricament ens garantiria un document, perquè després la pràctica, no ens enganyem, doncs seria molt difícil, només cal que recordeu quina lectura i els continguts i els mecanismes que s'han posat de relleu per part de les tres persones que han intervingut en la negociació en nom d'Unió Democràtica, tant el Josep Maria Pelegrí com la Joana Ortega com el Ramon Espadaler, per saber de la complexitat, però reitero, si no hi ha finalment pacte amb Esquerra Republicana de Catalunya, que és el que desitja Unió Democràtica, amb uns continguts determinats, que ha explicitat, doncs hem d'intentar garantir la estabilitat, doncs dialogant setmana a setmana i buscant, per tant, doncs una alternativa que d'entrada no tindríem. Però, a hores d'ara, encara tenim l'esperança, tenim la convicció de que les portes estan obertes i de que és possible, un cop deixada ben clara quina és la posició d'Unió Democràtica i un cop desmentim per enèsima vegada allò de que sempre se'ns atribueix, nosaltres tenim la voluntat d'arribar a aquest acord. Ara serà el Consell Nacional qui dirà si creu que hi ha d'arribar-hi o no hi ha d'arribar-hi i en quines condicions hi ha d'arribar-hi, i sou vosaltres, per tant, els que teniu la paraula. Moltes gràcies per la vostra atenció.